Només volia parlar un moment abans de començar, que estem aquí tots tranquils, encara que hi hagi massa feina. Perquè, bueno, fem 35 anys. Jo soc el cap d'agrupament perquè m'ha tocat, però en veritat estem tots molt agraïts que estigueu aquí. Estem molt agraïts que s'estigui fent la feina que s'està fent, perquè sé que a vegades semblem tots els caps una mica despistats, ja anem cap aquí, ja anem cap allà, però la feina que està fent aquest equip de camps és molt important i no volia deixar d'agrair-la ara una mica més formal, no? També agrair la feina a una petita comissió d'antics que, bueno, sempre havíem tingut un problema en aquest agrupament, que és que quan la gent marxava desapareixia del mapa i no tornava a veure's-la mai, i aquest any hem aconseguit crear un petit reducte d'antics que ens han ajudat molt amb l'exposició, que veurem fora quan sortim, i que estan fent més feina també. També agraïm-vos a vosaltres, als pares, perquè també ens heu ajudat molt en aquest 35è i perquè sou vosaltres els que ens doneu la confiança dia a dia per poder treballar amb els nostres fills, que a nosaltres ens encanta. I també a tots els nens que sabem que us ho passeu genial venint al cau i que heu de fer un petit esforç per aconseguir portar molts amics. I així serem molts nens al cau. Bueno, res més, només agrair-vos això i recordar que fem 35 anys i que tant de bo fem molts més i que a mi, personalment, m'agradaria portar els meus fills al Mafeking i que tot sigui família. Ja sabes. Ara sí que ja presentem. Presentem l'obra dels Jocs. Es titula Una excursió a la muntanya. Xiqui, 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 xiqui. Que bona. Sortia a l'excursió. I anava caminant per la muntanya. El micro, agafa el micro. Llavors, el cap de Martí es va caure. Però l'altre gent no es va donar compte i va seguir. I llavors va aparèixer un vampir. I van continuar l'excursió. Va passar el dia i es va fer de nit. Va raptar a 2 persones. Qué malo. Qué fuerte. I es va fer de dia. Falta l'altre. Llavors es va donar compte que faltava una persona. Però van continuar pensant que ja el trobarien. I es van passar tot el dia buscant-lo, però va passar el dia i no el van trobar. Llavors es va fer de dia. Llavors la cosa era més preocupant perquè aquesta vegada faltaven 2 persones. I es van passar tot el dia buscant un mag que es va donar un desig. I llavors van desitjar tornar al principi i totes les persones van tornar a ser. I llavors van decidir tornar a casa. Final. Hem quedat per parlar de campament. Estic en El meu fill no pot venir perquè just aquell dia tinc una cosa
Déjala en castellano, por favor. Los campamentos son del 28 de julio al 7 de agosto en Ribagorça. Escolta, què és que no per dir-te que has de parlar castellà? Aviam, el meu fill no pot més. I ja està. Bueno, però és que a nosaltres ens agradaria que Sí, que el campament és un lloc molt important. Sí, clar. Però en la vida és més important que la crisi. Però una pregunta, allà porteu un ukelele o com a tant? El ukelele, la guitarra, l'avió, el saxo tampoc, també. Bueno, i on van? Aquí guarros tirats en un riu. La vida de la vida. És el millor que pots fer pel campament. Aviam, serà pues, tenir contacte amb la natura i... A que no t'ho... Ara m'he cagat! Perdoneu, però ho havia de dir. Què ha dit? A les pizzeries sense dutxar-se, no? Bueno, Home, que hi ha un riu. i una manguera. A ple de caca de vacada. Però cada quan es dutxen. O per setmana. Per dutxar-te per tornar a començar. És que a veure, vive i deja vivir. Per 100 euros que costen els campaments. L'aigua no la pagueu. Pues només faltava. És gratis, no? Ai, que m'emociono. Aquests campaments són una caca supercanada, supercanadíssima. Aviam. Jo ho he de dir. Anem a parlar. ¡Ay, seu chimpego! ¡Ay, seu chimpego! Son una delicia els campaments, Bueno, la traduera us explicarà una mica els pressupostos. Jo no tinc idea. Doncs aquesta vegada els campaments seran 1.100 euros aproximadament. Donat que anem a una casa de luxe, Coge el mòbil i lo tira. el resarà. Com? Això encara està per decidir. No, jo ja ho decideixo. No? Benedicto, eres un palito. Hem de resar. Bueno, si el teu fill vol resar, tindrà el seu moment de resar. Se ha de rezar en todos los Jo tinc campamentos. una pregunta. Vol? Els farà un campament, és que em com infamilitat. Sí, ja ho vam fer. Ja ho vam mirar, sí. Bueno, es que puede ser un día especial. Farem un homenatge al cop. Amb l'ukelele, no? Sí. Vale. Tot guai, tot guai. Aquest senyor no pot callar. Ja. Un respeto. Esto se piensa, a ver. Mira qué pintas ahí con esas gafas de mancar. Esta reunión es un suspenso total, Yo creo que hoy es un día, o sea, puede ser un día especial y divertido. ¿Verdad que sí? Sí. Claro. Els pares, amb els pares, aquí. Però Ens hem de no passar us bé, no? demanareu ajuda als pares, no? Com hi Bueno, sembla. potser sí. No, perquè a veure, jo porto aquí el meu fill perquè faci l'estona i a mi no em... Faci l'estona. Ja vinc, faig prou venint aquí, no... No, és que la cosa seria que un dia, a l'últim dia haureu de pujar perquè recollir... Allà? Sí, i portar cotxes... I qui paga la bandera? Jo, tio. Bueno, és que... El pañuelito este? Perquè a la tarda m'agrada el cine i el porto aquí perquè m'entretingueu. Ai, la meva. Aviam, allà m'estic machín. Una guarderia? Eres un criminal. Una guarderia? No, aviam, anem a parlar. Bueno, Anem a parlar. ja aneu aquí tots com militars, vestits tots iguals, amb el mocador, No. no. Tots de pitu, què és això? Clar. Perdona, no. I per què sí? Perquè sí. Per què sí hem d'anar con militar? La verdad es que nadie me había preguntado eso, ¿eh? No és de militars, és per anar tots a conjunt i per fer una mica de... Sol, solet, no a veure. Nosaltres hem de marxar perquè no... Però escolteu, i els pares que fan? És que hem de fer el dinar. Vosaltres? No pots fer un dinar amb vosaltres? Bueno, ja els campaments. Que heu enxampat abans. Sí, feu. No, aviam. Feu ja el dia abans et dic si veu. No, al principi... Nosaltres tenim activitat de classes, no ens quedarem. Vull ben llavors. Vagi a resar vostè, vagi amb Déu, home. Dia i benvinguts al Notícies de Panda Prudent. Fa 35 anys i celebren fent una festa. Esteu tots convidats, encara que ja esteu aquí. Connectem directament amb la festa. Menuda festuca està muntant el mapa aquí! Ja ho veiem, ja.
Ja veiem que el nostre corresponsal està molt ocupat a Madrid. Seguim amb la següent notícia. El nostre Pequín arrasa amb la cançó del professor. Ha arribat fins a la Xina. Connectem-hi. La Xina. No sabem com arribar fins allà, però ho farem. Tornem en un trins. Vinc a presentar-vos les noves pastilles antirisa. No funcionen gaire bé, però molt bones. Continuem amb una notícia d'última hora. Els pòlits s'han extingit per culpa del canvi climàtic i ara només queden pòlits de color rosa. Com que aquesta notícia no té gaire importància, connectem directament amb el d'esport. Fin de setmana! Per fi! El masculí ha guanyat el Mundial de Futbol Esclau! Vale, me n'alegro. Connectem amb els nois que han guanyat el trofeu! Campions! Campions! Oe, oe! El meu Pequín s'ha permès contractar un nou fitxatge, en Llorenç! Juhu! Toma pedra, rola! S'han acabat els esports del fin de setmana! Tornem al temps en 2 minuts! Al migdia farà calamars en forma de pilotes de ping-pong. I a la nit hi haurà inundacions a tota la península ibèrica. Un cop de setmana i fins al segle que ve. I ara, la... Se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. No sábado, na balada, começou a dançar e passou a menina mais linda. Com coragem e comecei a falar. Nossa, nossa, assim você me mata. Se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Se suposa que jo sóc el Callo i fa 35 anys que estic al cau. Vale? Vinga, a veure com surt. Bona tarda. A veure, Llops, què farem avui? Avui aprendrem a agafar les nocions per anar d'excursió. I, bueno, farem també una mica de coses, sí. Avui prepararem la cançó que farem a l'estiu, als campaments. I
això.